El Campionat de Catalunya de kàrting ha arribat a l'Equador. Móra d'Ebre va ser la població que va acollir la quarta de les 8 proves que conformen el campionat. Va disputar-se el kàrting Móra, que l'any vinent farà 30 anys que es va inaugurar. Situat al capdamunt d'un turó, a 87 metres sobre el nivell del mar, s'arriba a aquest kàrting després de fer un camí que travessa plantacions d'arbres fruiters. Al front s'hi troba Eduardo Gallego i la seva família. Gallego és l'ànima d'aquest circuit en el que han passat pilots com Fernando Alonso i Geneo Servià. Gallego està orgullós que el seu circuit sigui considerat un dels millors del campionat i diu que el Campionat de Catalunya és el dia més fort de la temporada del kàrting Móra. Hará 30 años lo que viene que lo fundamos entre unos socios capitalistas, digamos, y de momento, pues bueno, nos hemos quedado unos cuantos, que aquí hay algunos, pero normalmente lo llevo yo. Yo decido si se hace esto, si se hace otro, porque también estoy involucrado, que es el que le organiza las carreras, él se preocupa de todo, de federación y todo, y yo es lo que lo llevo todo esto. Es tracta d'un circuit en tradició conegut pel seu traçat eminentment tàctic amb una longitud exacta d'1 quilòmetre. El recorregut que segueix està pensat per obligar en tot moment els corredors a demostrar la seva habilitat, cosa que afavoreix l'espectacle. Els corredors admeten que és un dels circuits que els obliga més i en el que s'ho passen més bé i comenten que pel seu dibuix no és fàcil avançar. Es uno de mis favoritos, es muy bonito y es de mi estilo. El problema és que no es pot adelantar. O sigui, si surts primer ja com a molt adelantar un. És el problema que té aquest circuit. La matinada va ser assolellada, amb temperatures que es van enfilar fins als 30 graus, però gràcies a un suau vent de garbí, habitual en aquest circuit, la jornada es va fer força suportable climatològicament parlant. Esportivament hi van prendre part 115 corredors, que és la participació mitjana que està tenint el campionat fins ara, dividits en 8 categories: sènior, màster, cadet, open rack, aleví, benjamí, rotax i júnior. El foc el van obrir el sènior i màster, que van córrer junts com ja és habitual. En sènior, la primera carrera la va guanyar Javier Rodelas Castillo, de l'escuderia Mollerussa, seguit de Manu Bejarano, del Francisco Robles, i de Víctor Galilea, de l'equip Victorino Galilea. En la segona carrera va ser Bejarano qui es va imposar, Rodelas va ser segon i Jordi Fernández, de l'equip Manuel Fernández, tercer. Sevillà de Dos Hermanas, Bejarano era la primera prova que corria en el Campionat de Catalunya, però el kàrting Móra el tenia ben estudiat perquè hi havia vingut a fer entrenaments el cap de setmana abans i es va notar, perquè en les dues carreres va fer la volta més ràpida. En la que va guanyar, Bejarano va sortir cinquè i va anar remuntant posicions fins a imposar-se. Ha ido bastante bien, lo único que tenía rivales muy duros delante y me ha costado adelantarlo, pero una vez que hemos adelantado ya lleva un ritmo muy rápido y he conseguido abrir un hueco que me he pasado el resto de la carrera bastante cómodo. Pel que fa als màster, Carlos Franco, de l'equip Antonio García, va guanyar la primera carrera. Germán Cabrera, de l'equip Asier Ijurra, va ser el segon. I el gironí, de l'escuderia Mollerussa, Ignasi Calero, tercer. A la segona màniga, Calero va ser el guanyador, seguit de Germán Cabrera i de Carlos Franco. I la segona carrera hem aconseguit remuntar el que ens han penalitzat, però bueno, hem quedat primers de la màster, segons de la general, està força bé. Després va ser el torn dels cadets. En les dues mànigues es va imposar Miquel Mostajo. El donostiarra de l'equip Adrián Vallès Motorsports va ser el que va estar més fi i es va retrobar amb la victòria per partida doble. Per cert, Adrián Vallès va estar present a la prova de Móra d'Ebre seguint les evolucions dels seus pilots. Hemos hecho un buen trabajo, hemos quedado primeros en las dos carreras. En los cronos, que no es muy fuerte, también quedamos bien, hicimos un buen trabajo, terceros. Y bueno, hemos conseguido ganar las dos carreras. Guillermo Russo, de l'LTB Competición, va arribar segon les dues carreres, en la primera per molt poc. Alejandro Rodríguez, també del LTB Competición, va ser el tercer en la primera màniga, mentre Pedro Márquez, del Benicars, ho va ser a la segona. Després, als cadets, la pista va ser per la categoria Escola Open Rack. 21 corredors fent els seus primers passos en el món dels karts a la mà de l'escuderia Genicar de Genís Marcó. Quique Bordas va guanyar les dues mànigues, Marc de Fulgencio va ser segon també totes dues, Marc Orenya va ser tercer en la primera i Matías Ezequiel va ser en la segona. Marcó va comentar que després de 3 carreres de l'Open Rack, el nivell entre aquests principiants es va igualant i que ja li estan començant a prendre la mida de la competició. Veus que els nens es va igualant tot, hi havia al principi que anaven més lents, ara ja comencen a córrer i vulguis que no ja estem arribant al final del campionat i ja intentem trobar que els nens que començaven ja comencin a agafar un nivell mínim per poder seguir. A l'Open Rack només li queda una prova per disputar-se, ja que finalment sembla que no s'allargarà la participació prevista en un principi, que era de 4 proves.
Posteriorment va ser l'hora de la carrera més nombrosa de la matinal, 32 alevins i 2 benjamins a la pista. En la primera carrera, Eliseo Martínez, de l'escuderia Osona, va entrar primer a la línia d'arribada, seguit de molt a la vora per Lluc Ibáñez, de l'LTP Competición. Però una maniobra incorrecta del valencià en la sortida va ser penalitzada pels jutges de la competició en 3 segons i, al final, la classificació definitiva de la primera carrera va acabar amb Ibáñez primer, Martínez segon i Carlos León, de l'equip Marta Mateos tercer. En la segona carrera, el guanyador va ser el barceloní Bosco del Moral del CAR Club Lliçà de Vall. Lluc Ibáñez va ser segon i l'alacantí Mauricio Van der Laan, del Club Karting Vendrell tercer. La veritat és que al principi hem tingut que sofrir una mica, però després tot ha anat bastant bé i a la segona cursa he pogut guanyar. Poc després de començar aquesta segona carrera, 3 corredors es van veure obligats a abandonar per les topades que de vegades es produeixen en les curses amb molts participants, en les típiques acumulacions de les primeres voltes, topades que no van tenir cap més importància que l'abandonament de la cursa. I després de la categoria més atapeïda, a la que més ampla van poder córrer els pilots, la Rotax. Mitja dotzena de corredors estaven previstos en aquesta categoria, però José María Guzmán va tenir la mala sort de trencar el motor en el warm-up i no va poder participar. El corredor de Vic i de l'escuderia Osona, Ramon Cornet, va guanyar amb claredat les 2 carreres. Ignacio Leiva, que corre amb equip propi, va ser el segon també en les 2 mànigues, mentre Raúl Asensio, de l'equip Antonio Asenjo, va acabar tercer a la primera tanda i Manuel Dengra, de l'equip Manuel Dengra, a la segona. Hem començat al matí no gaire bé, però a les 2 carreres al final ens ha sortit tot com havia de sortir i de moment molt bé. Com ja ha passat en més d'una ocasió aquesta temporada, la categoria que va tancar la matinal va ser la júnior i com també comença a ser habitual aquesta temporada, Ivan Piña del Rimalto Racing Team es va endur les 2 victòries. Sense l'asturià Germán Villanueva, absent a Móra d'Ebre, el català es va imposar bé en les 2 carreres. Tots són iguals, l'únic que igual estem un poc més avançats que els altres amb conducció. Àlex Palerm, del PA Slick Quemado, i Arnau Barceló, de l'escuderia Osona, va ser segon i tercer respectivament també en les 2 ocasions. Amb aquesta prova de Móra d'Ebre, l'actual edició del Campionat de Catalunya arriba a la meitat. Per ara el balanç que en fa la Federació Catalana és molt positiu, segons David Domingo, president de la Comissió de Cars. Les sensacions són molt bones, doncs la mitja de participació és la mateixa que la primera prova. Ja des de la primera, segona i tercera i aquesta que ha estat la quarta prova hem tingut una mitja al voltant dels 114 participants en les diverses categories que s'han convocat i estem molt contents de la participació. Domingo també es va mostrar molt satisfet del nivell de competició que estan demostrant els pilots. La pròxima prova del Campionat de Catalunya, la 5a del calendari, serà el mes vinent al circuit multipistes de Sils.